El primer cas positiu per coronavirus a Espanya es va detectar el 31 de gener a La Gomera. Els propers casos detectats es situen a Catalunya a partir del 25 de febrer. I a poc la Covid-19 es va anar expandint. Però com es va originar? Els virus són material genètic envoltat de proteïnes. I no estan vius com ho estem nosaltres, sinó que necessiten altres cèl·lules per a reproduir-se i sobreviure. Són paràsits intracel·lulars. El nom oficial d'aquest virus és SARS-CoV-2. Covid-19 és el nom de la malaltia que causa, que ve de Coronavirus Disease 2019. Lo de corona té la seva explicació. El virus s'anomena així perquè, vist amb el microscopi electrònic, sembla estar coronat per un anell format per les seves proteïnes de superfície. Però el SARS-CoV-2 no està sol. Aquest coronavirus és el més jove d'una família de 7 que infecten els humans. Ara és famós, perquè igual que el MERS i el SARS, ha matat a moltes persones. Els altres 4 estan a tot arreu. Alguns d'ells estan presents als constipats comuns. Els virus es propaguen millor si no emmalalteixen tant als seus hostes. Un bon exemple són els ratpenats, que tenen molts de virus. Tanmateix, aquests virus poden transformar-se en virus nous i afectar als humans. Però aquesta via d'infecció no té per què ser directa i poden haver animals intermediaris, com les civetes al SARS i els dromedaris al MERS. El SARS va sorgir d'un mercat d'animals vius a la Xina el 2002. Es van infectar 8.400 persones i hi va haver 800 morts. La taxa de letalitat va ser el 9,5%. D'altra banda, el MERS es va originar a l'Orient Mitjà el 2012. Aquest cop es van infectar menys persones, però hi van haver més morts. La taxa de letalitat va ser del 34%. Al desembre del 2019, a Wuhan, Hubei, Xina, van sorgir una sèrie de casos de pneumònia de causa desconeguda. L'anàlisi d'aquests casos va confirmar l'aparició del nou coronavirus anomenat SARS-CoV-2. Podríem dir que el SARS i el MERS van ser menys perillosos pel que fa a la seva propagació del que està sent actualment el SARS-CoV-2. El motiu? El temps d'incubació. El SARS-CoV-2 té un temps d'incubació d'aproximadament uns 14 dies. A més, es pot transmetre quan la persona infectada no presenta símptomes. Això dificulta l'aïllament de les persones infectades i augmenta la propagació del virus. És a dir, la capacitat d'infecció i els símptomes de la malaltia no arriben a la vegada, sinó que hi ha uns dies, el temps d'incubació, en què la persona ja pot transmetre la malaltia, però encara no presenta símptomes. A diferència d'això, el primer SARS només es podia transmetre quan la persona infectada presentava símptomes. Així es podia contenir el virus posant en quarantena les persones malaltes. És a dir, amb el primer SARS, la capacitat d'infecció es donava de forma simultània amb l'aparició dels símptomes. A més, el primer SARS era més letal, cosa que dificultava la propagació del virus. A dia 18 de maig, el nombre total de casos és proper als 4.700.000 infectats i el nombre de morts proper als 300.000. Veiem, doncs, que aquests nombres són molt més alts que els vistos en les epidèmies anteriors. La Covid-19 ja ha afectat a 188 països i la mortalitat global és aproximadament del 5%. Per tal que una malaltia esdevingui una pandèmia, és a dir, que s'estengui per tot el món en pocs mesos provocant tantes morts, és necessari que hi hagi un equilibri extraordinari entre el contagi i la letalitat d'aquesta malaltia. Durant la història hi ha hagut altres casos molt pitjors. Un d'ells és el cas de la verola,
que va matar a un 30% de les persones contagiades i que fins i tot era més contagiosa. L'altre cas és el cas de l'èbola, que fins i tot és més letal que el cas anterior, no obstant ha matat a menys gent. Això és degut, en part, que les persones que contrauen aquesta malaltia emmalalteixen tant que la seva transmissió, és a dir, el contagi, és molt més complicat. El que passa amb certes malalties víriques és que si són molt letals, el nombre de contagis no és tan elevat perquè les persones que les contrauen estan tan malaltes que no són capaces de transmetre'l. Per això, per a que una malaltia vírica esdevingui una pandèmia, és important l'equilibri entre el contagi i la letalitat. La millor forma de vèncer un virus és a través de la immunitat. Sí que és veritat que quan es propaga un virus, algunes persones moren, però aquelles que sobreviuen, els seus sistemes immunitaris aprenen a reconèixer el virus i a combatre'l. Quan això passa a les suficients persones, és més difícil que el virus es propague. Disminueix la taxa d'infeccions i el virus s'extingeix. Però amb la Covid-19, si esperéssim a adquirir la immunitat de forma natural, moririen moltes persones. Per això, és crucial la creació d'una vacuna. Amb una campanya mundial de vacunació massiva, es pot arribar a erradicar un virus, com es va fer amb la verola. Però les vacunes són difícils de crear. Es tarda entre un any i un any i mig a saber si veritablement funcionen. Diferents equips de recerca en empreses i universitats de tot el món estan desenvolupant més de 90 vacunes contra el SARS-CoV-2. Almenys 6 grups ja han començat a injectar formulacions a voluntaris en diferents assajos. D'altres han començat a provar en animals. Una persona pot contraure la Covid-19 per contacte amb una altra que estigui infectada pel virus. La malaltia es pot propagar de persona a persona a través de les gotícules provinents del nas o la boca que surten quan una persona infectada tus, estornuda o exhala. Aquestes gotícules poden caure sobre els objectes que envolten a la persona, de manera que altres persones poden contraure la Covid-19 si toquen aquests objectes i després es toquen els ulls, el nas o la boca. El SARS-CoV-2 utilitza la seva proteïna spike de superfície per acoblar-se als receptors ACE2 a la superfície de les cèl·lules humanes. Un cop dins, les cèl·lules tradueixen l'ARN del virus i produeixen més virus. A continuació, es dona la resposta immunitària. Les cèl·lules presentadores d'antigen engoleixen el virus i mostren pèptids virals per activar les cèl·lules T-helper. Aquestes permeten altres respostes immunitàries. Les cèl·lules B fabriquen anticossos per bloquejar el virus i destruir-lo, i les cèl·lules T citotòxiques identifiquen i destrueixen les cèl·lules infectades pel virus. Un cop ja s'ha donat la resposta immunitària, les cèl·lules B i T de memòria que reconeixen el virus poden patrullar pel cos durant molt de temps proporcionant-li immunitat. Totes les vacunes tenen com a objectiu exposar el cos a un antigen que no causarà la malaltia, però provocarà una resposta que pot eliminar el virus si la persona s'infecta. S'està treballant amb almenys 8 tipus de vacunes contra la Covid-19 que es basen en diferents virus o parts virals. El que podem fer ara per aplanar la corba és mantenir el distanciament social, evitar grans multituds i evitar el contacte proper amb persones que no formin part del nostre entorn més familiar, perquè així evitem que el virus s'escampi de la forma tan ràpida en la que ho està fent ara mateix. Al final, l'objectiu de tot això és bàsicament aplanar la corba de la que tant s'està parlant. Però, en què consisteix aplanar la corba? En aquests eixos veiem representat el número de casos d'una malaltia respecte al temps. Davant d'una epidèmia, si no es pren cap mesura, el número de casos segueix un creixement exponencial. Els casos augmenten de forma molt ràpida fins a arribar a un màxim a partir del qual disminueixen. El que s'intenta és que aquesta corba es converteixi en una corba més plana. Encara que probablement al final el nombre total de casos en les dues corbes sigui el mateix, s'intenta que els casos es presentin de forma prolongada en el temps. Això és fonamental per garantir l'actuació del sistema sanitari.
Davant d'una pandèmia com l'actual, la capacitat del sistema sanitari es veu limitada, ja que els hospitals només poden absorbir un nombre de casos concret. Quan es sobrepassa la capacitat del sistema sanitari, no és possible tractar a tots els malalts, i moren moltes persones degut a la falta de recursos i de personal sanitari. No obstant això, aquesta línia no és inamovible i pot augmentar si s'inverteix adequadament en sanitat. Si als hospitals rebem molts pacients i molta gent amb Covid i, a més, altres patologies, el que passa és que no tenim els recursos suficients, ni materials ni de personal sanitari, per atendre tantíssimes persones en les condicions adequades. Però, quins són els símptomes de la Covid-19? Els símptomes solen diferir d'una persona a una altra i al final s'ha vist com un patró. Hi ha alguns símptomes que es repeteixen, que són bàsicament la febre, els símptomes respiratoris, com podria ser la tos o la dificultat respiratòria. S'ha vist en molts casos també miàlgies, cefalees i també diarrea, entre molts d'altres. Mentre hi ha moltes persones lluitant contra la malaltia, les altres hem de vetllar per aturar-ne la propagació. Els centres educatius i els comerços que no són de primera necessitat romanen tancats. Molts països es troben en estat d'alarma. Només es pot sortir de casa si és rigorosament necessari. Tot anirà bé, jo em quedo a casa. No totes les notícies del coronavirus són tan dolentes. De fet, esta crisi ha permès desencadenar la major caiguda anual d'emissions de CO2 des de 2020. Però sí que ha permès a les persones donar-me un compte de la gravetat del nostre sistema de vida i de com este repercuteix en els sistemes naturals. I el que és més important, ha permès conscienciar les persones de que un canvi en este sistema pot afavorir notablement les nostres possibilitats de futur. El futur és incert. No sabem com avançarà la Covid-19. Siguem conscients i fem tot el que estigui al nostre abast per aturar la propagació. Pels malalts, pels treballadors, per les persones que han patit la malaltia, per les que la patiran, pels grups de risc, pels nens, per tu. Quedem-nos a casa.